Llavors, Helena, allò que l'home és infidel per naturalesa, això agafaria més força o la perdria? Home, jo estic molt d'acord amb el que diu la mare. Vull dir, una cosa és que tu tinguis una variant d'un gen que pugui fer que tu desenvolupis uns estils de relació o uns altres, l'altra cosa és que això sigui excusa per ser més infidel. Jo no sé si arrel de la notícia, ara a partir d'ara, això ja ha estat sempre, aquest gen ha existit tota la vida. Per tant, la infidelitat no ha de variar. El que passa que ara potser els homes, amb l'excusa de que tinguin un gen, aprofiten i llavors s'apunten una miqueta a la història. No? Ho aprofitaran i, a més, que quedaran plenament justificats. Sí, però de totes maneres hem de tenir en compte una cosa, que un dels psicòlegs que comentava l'article ha dit una cosa que a mi m'ha semblat realment molt interessant. I és que per molt que siguem polígams de naturalesa, homes i dones, potser inclús, de vocació, i nosaltres escollim ser monògams moltes vegades, no? Vull dir que això també, aquí hem de veure com es barreja... Sí, Freud tenia raó. Manem? Són polígams reprimits. Són polígams reprimits. No, no necessàriament. Tu pots ser polígam, pots escollir ser polígam si vols, potser no legalment, perquè en la nostra societat no està permès, però avui en dia hi ha moltes parelles que poden mantenir relacions obertes amb més d'una persona i no passa res. És el que es diu poliamor, això. Clar, sembla, no? Veus? Doncs es pot tenir aquest tipus d'amor, però llavors... hi ha molta gent i la gran majoria de la gent continua escollint una parella i prou única. I potser no per tota la vida, perquè és molt difícil dir per tota la vida, però estable, si més no. No? De totes formes, fijaos que esto, los primeros estudios que se hicieron de esto se hicieron en dos cepas de ratón, que eran genéricamente prácticamente idénticas, solamente se diferenciaban en un 2% de su genoma, que de hecho ya pasa entre otras especies. Pero bueno, básicamente son dos cepas de la misma especie. Y en estas dos cepas se vio que había una cepa con más tendencia a tener relaciones promiscuas, sí, y otra que era más monógama. Sí. Incluso cuando estudiaron la monogamia, entre comillas, de esta segunda especie, lo que se dieron cuenta es que, bien, básicamente escogían una pareja, pero eso no quería decir que no tuvieran pues sus escapaditas con otras ratonas, ratones. Encontraron en los dos sentidos. De todas formas, yo cuando hablamos de estas cosas, a mí me parece que lo que hay que hacer, más que pensar si somos o no somos, es mirar las estadísticas. Es decir, ¿qué es lo que define la normalidad en un comportamiento humano? La existencia de ese comportamiento con mayor o menor frecuencia. Sí. Bueno, pues, ¿cuál es la frecuencia de infidelidad real en la población humana en las distintas culturas? Eso os va a decir si somos monógamos o polígamos o poliándricos o lo que sí sea. Quiero decir, si es una mujer con varios hombres, sí, o un hombre con varias mujeres. Pero lo que define eso es básicamente el patrón de conducta social que estamos observando en cada sociedad, ¿no? Entonces, quiero decir que puede ser que haya una tendencia polígama o no, monógama o no, pero eso nos lo va a venir a decir la propia sociedad, ¿no? Claro. ¿Y pasa el mateix en homes que en dones? ¿Aquesta mutació del gen passa el mateix en homes que en dones? La vasopresina se relaciona fundamentalmente con el comportamiento social en varones en lo que se refiere a este elemento. Es decir, en el estudio también estuvieron una población de mujeres y ahí no se vio correlación, no se vio asociación. De todas formas, sí que es verdad que hay otras hormonas que sí que podrían influir en los comportamientos, digamos, más promiscuos en las mujeres. Eso no quiere decir que no existan otros genes, digamos, que pueden favorecer comportamientos de este estilo en mujeres. Pero este en concreto solo se ha podido relacionar, al menos hasta ahora, con los varones, incluso en otras especies, ¿eh? De totes maneres, jo crec que hauríem també de diferenciar, perquè hi ha molta gent que es pensa que pel simple fet de veure passar algú per davant i que el li pugui atraure, no?, li pugui agradar, doncs això ja implica que hi ha d'haver una infidelitat o té por que pugui ser infidel, no? I les persones, tant homes com dones, potser sobretot els homes perquè són molt més visuals a nivell d'estímul sexual, quan veuen una dona, evidentment poden veure que els agrada, que els hi atrau, que els pot excitar, però això no vol dir que se'n vulguin anar al llit amb ella. Vull dir que també cal diferenciar el que és excitació física del que és realment jo me'n vull anar al llit amb aquesta persona, no? Que jo crec que no ens hem d'espantar que algú ens pugui atraure i senzillament això ja està. Això és el més normal. Clar. Jo crec que és el més normal. I exacte, això no comporta doncs que automàticament hi hagi una infidelitat en absolut. Exacte. En absolut. Quan veus, per exemple, a senyors, dius, que guapo aquest senyor, que guapo. Bueno, tots en tenim de models de senyors. Ja no em refereixo als actors de cinema. Per exemple, no? Bueno, perdona, no és el Ferran meu Vergés. Fill. Exacte. Exacte, però això no comporta, com ella diu,
que hi hagi... Clar, després hauríem de parlar què consisteix, què volem dir en fidelitat, sí. No? Si és el pensament, si és l'acció, què és. Però a mi m'hace gràcia esto que has dicho tú, que solo... bueno, seguro que no es eso, pero quiero decir, has dado a entender que solo consideras infidelidad cuando se consuma el claro, acto sexual, pero, ¿no? Però aquí és l'important, llavors també has d'entendre què és la infidelitat, no? Uh-huh. Vull dir, aquí definir el concepte d'infidelitat és vital, sobretot per una parella, perquè depèn, hi ha gent que a l'acte que la parella pensa en una altra per, això, per ella ja és una infidelitat imperdonable, i d'altres persones que potser diuen, bueno... tothom té dret a sentir-se tret. Evitar no? pensar és molt més difícil molt. Que evitar fer l'acte. Exacte. No? Vull dir, una cosa, segurament el pensar, tothom pot veure algú i pensar, ostres, no? Però això d'aquí a que realment hi hagi una infidelitat física amb el, potser el màxim grau d'infidelitat, doncs hi ha molts quilòmetres. El que passa que amb això de pensar també havia tingut una connotació, perquè, bueno, sobretot amb l'Església, amb la religió catòlica, es podia pecar de pensament, paraula i obra. Per tant, el pensar també tenia una connotació i el pensar podia també reprimir o no a les persones que s'incluïen dins d'aquesta creença i que seguien aquesta creença. Va variant tant, va variant tot, no només la cultura, sinó també la investigació, que en antropologia sempre diem que la majoria de coses són relatives. Uh-huh. El que per una societat és sagrat, per l'altra resulta que és profà. Clar, va canviant tant que potser fa 80 anys realment sí que eren monògams, no? Vull dir, tu tenies la teva parella i aquella parella era per tota la vida, uh-huh. no? Potser, vull dir, jo parlo dels, no sé, penso en els meus avis i els dos avis que hem tingut, de pare, mare i pare, els dos han viscut tota la vida junts, no? Uh-huh. Ara... potser som monògams fins que estem amb una altra parella després, no? Ahora se habla mucho de lo que es la monogamia sucesiva, sí. ¿eh? Pero fíjate que esto que estás diciendo es curioso, porque claro, efectivamente, antes había mucha más pareja estable y demás, igual era represión, pero ¿eh? También había sus herramientas para salirse de eso, sí, sobre sí, todo sí. los chicos, sobre todo los, unas más los hombres, muy claras, claro, ¿no? Claro. Para evitar esa connotación de estar solo con una persona. De todas formas, respecto a lo que decía Rosa, a mí me hace gracia también el cómo eso va variando. Es decir, por ejemplo, ahora que estamos en la época de la inmediatez de Internet, de las parejas que se conocen por Internet, sí. Claro, el otro día había un debate sobre si eso es infidelidad o no. Es decir, si tú finalmente tienes una relación que en otros tiempos era epistolar, ahora es virtual, claro, sí. virtual, pero bueno, en otros tiempos era epistolar y tal, y se consideraba una relación amorosa y afectiva igual que cualquier otra, ¿no? Es decir, ¿hasta qué punto no deberíamos quizá entender más la infidelidad o la fidelidad como el establecimiento de una relación afectiva seria? Está claro que el acto sexual para nuestra sociedad en concreto tiene unas connotaciones y tal, qué sé yo. Pero muchas veces yo creo que casi es más grave el establecimiento de lazos afectivos fuertes con una persona fuera de tu pareja, puesto que además pone más en peligro tu pareja. Sí, sí. Incluso aunque no haya acto sexual de por medio, ¿no? Y esto se ha dado a lo largo de la historia. Exacto. Personajes muy conocidos que han mantenido una relación epistolar, como tú dices, bueno, de unas relaciones increíbles, y quizás nunca han tenido ningún contacto. Y esto se ha dado a lo largo de la historia de personajes que se han publicado las cartas y demás. Además, son unas cartas maravillosas. Sí. La ciencia, la bioquímica, la que tú practicas, parla de apego, no parla de fidelitat, ¿no? Parlaven del gen de l'apego. Claro, es que, bueno, claro, es que nosotros lo que podemos medir, lo que tú puedes objetivar, no es exactamente fidelidad, es un término muchísimo más amplio. Sí. Y eso objetivable no es.